Per escriure necessito documentar-me i, per tant, aprofundeixo en molts temes que m'interessen. D'aquests temes després en faig conferències. Aquestes conferències les faig no només a Catalunya, sinó a tota la geografia espanyola. Les faig per diferents públics. Les faig per professorat i també per altres entorns professionals que m'ho demanen, per pares i mares, per clubs de lectura, per joves en l'entorn de l'institut o en d'altres entorns, per nens i nenes en l'entorn de l'escola o en d'altres entorns. Aquestes conferències les puc fer de dues maneres. O bé presencialment, que té la gràcia del tu a tu, del contacte directe, o bé virtualment a través de videoconferència en el meu despatx, que té la gràcia que us puc ensenyar les coses que faig servir per escriure, inclosa la meva llibreta d'arguments. Si us interessa alguna de les meves conferències, podeu contactar-me a la pestanya que teniu aquí dalt, que diu contacte. Podeu veure aquí baix els tipus de conferències que faig, o bé em podeu demanar alguna de nova.